en cada pas camines. Avui que ja sou padrines, crec que ja ho podem dir. Un temps vàreu ser ses nines que avui hi ha aquí. Nines que aviat creixeran dins un món per sobreviure, dins un món que vol ser lliure d'uns altres temps que vendran. Nines que jo volen viure cura't, cura't errant. S'arrel és el fonament que no el pot tallar cap sabre. No gelada com es marbre, perquè ve d'un naixement. Vell és nou començament, perquè creixi un nou arbre. Un arbre i el seu brancam, que amb el vent tota ho escombra. Un arbre que entrepren ombra, a pits vol que l'escoltam. Un arbre que el sol i ombra, sa bellesa d'un brancam. Llavors hi ha aquella flor